I així n'hi ha estalactites tallades. Vaya. Descobrim coves d'oliva part 6. La cova de la gotera. Els restos d'una corda però bellíssima, de l'any de la polca. L'important, un bon nuc per poder baixar a aquesta cova que pel teu propi peu no es pot. Ahí està la boca de la cova i el que veus només a baixes és esta galeria bestial, en estalactites, estalagmites, en rocots, en formes irregulars, una bestialitat. Tenim una formació completa d'una estalactita i una estalagmita que s'han juntat i han fet una columna completa. Això, a lo tonto, té més de 10.000 anys. Mínim. A banda d'esta primera galeria principal, hem trobat a simple vista almenys 2 més. Una allà dalt i una altra ací baix. En el sostre de la segona galeria, el techo té com gotetes d'aigua. I acaba resultant una galeria també prou enorme i també prou irregular. Té mils i mils d'anys, però sí, n'hi ha gent que són desalmats, que no tenen ninguna preocupació per aquest tipus de patrimoni natural, i mireu el que han fet en totes les estalactites. Estan totes tallades. Això no toca, Esta cova, a dia d'avui, la coneix molt poca gent, però als anys 60, a diferència d'ara, es publicitava com una ruta. De fet, un anunci que vam veure deia algo com "Visit the magnific stalactites of the cova de la gotera". Pues avui no es coneix com la majoria de coves d'oliva i la veritat és que mos alegrem, perquè si algú la coneix espera que vinga a disfrutar-la i no a fer-li mal. La gotera està en la pujada al Carritxar. Quan es veu esta senyal que posa "per ahí no tires, que no n'hi ha ruta", pues per así es. Allá donde Jesucristo perdió la chancla. Allá. Mira quina boca.